Aplec de Corals és una de les fites importants de la cultura a la ciutat, sense cap dubte, i de fet ho mostra el fet que aquesta és la 20a edició, el qual vol dir que gràcies a l'esforç d'un bon grapat de corals de la ciutat tindrem l'ocasió de gaudir un any més del treball que durant tot l'any fan estos més de 300 coralistes que al final agrupats en aquestes 10 corals ens faran gaudir durant el dia d'aquest diumenge que ve. No? S'ha de dir que és una activitat que se fa gràcies a l'interès d'aquests coralistes des de fa molts anys, una activitat totalment desinteressada del seu esforç, la seva dedicació i que l'Ajuntament evidentment valora i agraeix.